Sebas Martín és un dels noms destacats del Comic Guy, ha publicat a Editorial La Tempestat i també a revistes com ara El Observador, Eros, Kiss, Nois, Mensual, Shanghai, Cero, Destinos i Gay Barcelona, així com al portal d'internet Gaydar. A més, ha estat el redactor en cap de la revista de Comic Guy europea Claro Que Sí. També ha estat guardonat amb el primer i segon Premi Lambda de Còmic al 1997 i el 1999, mentre que el 2000 va obtenir el Premi de Còmic Serra i Moret de la Generalitat de Catalunya. Actualment és un autor consolidat i treballa amb l'editorial La Cúpula, amb la qual ha tret la seva darrera obra Jo lo vi primero. Quan vas començar en el, en el món del còmic i què et va motivar? Amb el món del còmic, bueno, començar professionalment, eh, crec que a mitjans dels 80 aproximadament, el que passa és que sempre, eh, sempre havia dibuixat còmics eh, com a afició des de nen, ja a l'escola dibuixava eh, historietes que tenien que veure amb els companys, aleshores no hi havia ni fotocòpies, t'estic parlant dels 60 perquè és una mica gran, eh, el que feia era mm, fer-les en paper de carbó i repartir-les. Després, quan, quan era un adolescent, vaig fer un fanzine amb fotocòpies, també, que venia per les llibreries especialitzades de còmic, que aleshores, a final dels 70, van començar a sorgir a la ciutat de Barcelona. I el que passa és que anava molt desorientat, perquè jo volia, tenia molt clar que volia dedicar-me al món del còmic, perquè m'agradaven, unia dues coses que a mi m'encantaven. Una era escriure i explicar històries, i una altra era dibuixar. I jo era, jo era un lector, Eh, quasi bé omnívor de tot, de còmics moltíssim, des de nen, però també de, de novel·la, dels clàssics, de juvenil, m'agradava moltíssim llegir i, i fer els meus pinitos en no, aquest món. I, bueno, eh, ara hi ha escoles de còmic, però aleshores no hi havia ni anaves una mica perdut. I va ser als 80, a mitjans dels 80, el post, eh, post-transició, que van començar a agrair moltes revistes eròtiques i una de còmic eròtic, com resulta que un amic meu, que era dissenyador gràfic, va anar a parar com a redactor, em va demanar si volia col·laborar de manera professional. Vaig dir que sí, perquè era el primer treball professional que, que feia, a part de petites col·laboracions, que havia fet a revistetes de barri, i així em va semblar molt bo, i encara que, que el tipus d'història que et demanaven era pues, de qualitat molt, molt baixa, que pagaven poc, que, que el que tenies que fer era molt allò de que eh, llega el botanero i lleve-me a la cama, perquè era, no era erotisme, era pornografia pura i dura. Però clar, això em va, em va donar molt, eh, molt de... Eh, em va donar molt de bagatge per treballar a nivell de professional per complir per tenir uns acabats professionals i per complir també amb, amb les entregues, no? amb els plaços d'entrega. De, i d'aquí ja vaig començar, doncs aquí, eh, dins de, del còmic hetero que feia, eròtic hetero, vaig començar a introduir personatges gais, a veure si colaven, i van colar tant que fins i tot una vegada l'editor em va proposar de fer un especial eh, que només fossin històries on els protagonistes no fossin enterament gais, només, però els protagonistes sí que ho fossin i hi haguessin personatges també d'un altre tipus. I amb això vaig fer un conjunt d'historietes sueltes, algunes ja les havia fet i unes altres noves que es va dir històries guais, que quedava com molt així, una mica molt eh, mig dissimulat, i això va ser la primera introducció directa amb el món del còmic gay. Després ja va venir la col·laboració en llibres de l'Índex, edicions de Tempestat, amb un, amb un recull de diferents eh, dibuixants que estaven començant a, a publicar, amb Història de Barons, Després va venir Història de Sitges, on ja no només era una col·laboració amb una antologia, sinó que era una novel·la gràfica feta per dos autors, per Guillem Medina, que no ha seguit amb el món del còmic, ell, ell és un magnífic fotògraf, i jo que vaig fer Mascles al Sol. I després vaig passar a Gales, fent Vacaciones en Ibiza i El Camasutra Gay, per allà, que un dia sonés el meu telèfon i fos el Josep Maria Baranguer, el, el director de La Cúpula, que que editava el Víbora, que editava el rafconing, Kooning, que en truqués i en, i en digués que volia tirar endavant una col·lecció de còmic gay d'autors de diferents països i que havia pensat en mi com a autor espanyol, no? de, de l'estat espanyol. I és on ara col·labores i on has presentat també l'últim sí, l'última novel·la gràfica que has presentat. El Jo lo vi primero, que és la darrera novel·la gràfica que, que, que he fet, és allà. De fet, la cúpula és és el meu editor que comparteixo amb el Raf Koning, que és molt més conegut que jo. Però Ei, aquí. Eh, en quin, has treballat amb, amb editorials? També has treballat amb revistes? Sí. En quines revistes has col·laborat? Pues i... jo, jo, diria que en quasi bé, almenys de, de temàtica gay, quasi bé totes, des de fent tires còmiques, eh, fent personatges fixes, sèries, i treballat en Gay Barcelona, he treballat a la revista Nois, vaig treballar a Xanguei, a la Xanguide també, fent unes historietes d'Arturo Uno de los Nuestros, que era un personatge per ser viger, que, que presentava mitjançant una historieta un, uns multiserveis dedicats al món gai. Uh, uh, també, Tomà, tot si no tinc a... entès, també havies d'estar col·laborant amb una, una revista de, específicament de, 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 de còmic gai, que es deia Claro que sí. Sí, Claro que sí, no només vaig col·laborar, va ser un projecte que Josep Maria Berenguer d'alguna manera i jo, ell, ell, tenia la recàmera amb, amb, amb l'Emili, amb un dels seus editors, i, però com una cosa per fer a llarg pla. Si quan vaig arribar jo a la cúpula, em eh, van proposar, no em van proposar, em van comentar aquesta idea. I jo vaig començar a fer una mica de mosca cojonera no? i vaig començar a donar la pallissa fins que aquesta revista va sortir. I allà el que jo era, a part de col·laborar, era redactor en cap. Era una mica qui, qui portava la revista, vaig aglutinar una sèrie de, d'autors d'aquell de, moment, de, dels anys 2000, d'aquí tant estrangers com espanyols, els estrangers els els aconseguien alguns com, com Tom Bowlen o Howard Cruz, no? els vam conèixer a través d'internet, o Hiraya o Gengoro Tagame, i després el bo va ser descobrir que hi havia una pedrera aquí molt, molt bona, d'autors molt, molt bons. El que passa és que vam llançar la revista en un moment que les revistes en general estaven ja cantant el seu cant de signa. De fet, no només les revistes de còmic, que ja no en queda part del jueves, que jo no la considero tampoc una revista de còmic, la considero bona, però és una revista d'humor gràfic, és l'únic que queda al mercat i fins i tot revistes d'altres temàtiques estan desapareixent del quiosc. El diós és una selva. I quins serien els teus referents? Has parlat una mica de, de la pedra que hi ha aquí. Quins, quins serien els, els, que, els autors que podries parlar una mica d'aquí de, de l'estat espanyol o de Catalunya i els referents a nivell internacional? Molts coneixem a Ralf Conin, a Tomo Finland, a Nazario... A part de valorar-me aquests, quins més? Sí, aquests són una mica... Bé, bueno, Tomo Finland no el vaig arribar a conèixer, ni molt menys, però en Nazario sí que em coneix amistat i últimament amb el, amb el Ralf Conin també, amb, amb el darrer saló del còmic, van compartir estan i a més ben, ben tenir molt bon feeling. Però com a referents meus me'n surto del món del còmic, del còmic, del món del còmic gay o, o de la temàtica gay. A mi m'agrada molt eh, la narrativa i la forma de, de plasmar les històries de, de Jacques Tardí, que és un autor francès que sobretot el que fa és novel·la negra amb unes ambientacions dels de arrabals de París realment precioses i la manera de narrar eh, tipus sitcom, per exemple, d'un autor que és contemporani a mi, que és el Manel Font de Vila, per exemple, que havia col·laborat en La parejita el jueves, a mi no diria tant és un referent, però és algú que del que vaig del bracet, que va mirar jo, m'agrada molt el, el que fa. I després, més, del, més que el còmic, el món del còmic, quan jo narro, eh, tinc més influències del món del sitcom nord-americà, no? de, de sèries com Friends o com com eh, Sex en Nova York o ara mateix de The Big Bang Theory. Eh, el meu tipus de narrativa, la meva manera de muntar les escenes, s'hi assembla més a la forma de muntar les escenes amb els sitcoms que no pas les de muntar les escenes amb, amb el còmic. I quins temes i quins personatges han aparegut si vols ho explicar -ho des del primer moment que vas, vas començar a fer còmic o des, diguem, des de l'última etapa, els últims deu anys, quins han sigut la, els temes, els personatges i l'evolució, com ja hem pogut tindre, o la varietat. Tinc un personatge fetitxe, que és, que és Salvador, que va aparèixer el primer que vaig fer de manera més seriosa gay, que va ser en històries de, de barons, amb aquella antologia, que és eh, que ja sortia com un personatge molt secundari, quasi bé terciari, que feia una festa d'aniversari, però que ja li vaig donar, en històries de Sitges, li vaig donar paper protagonista. I amb ell vaig fer la trilogia d'Estoy en ella, o un estoy en ella, i los chulos pasan, però les hermanas queden, que de fet, amb l'últim que he tret, el, jo l'ho vi primero, he fet una, una tetralogia, és el quart, és el quart volum. Eh, aquí el que tracto és molt la, la, la comèdia, de costums, poso personatges que tenen molt a veure amb el meu entorn i el meu entorn no és marcadament d'un tipus. Tinc des d'amics que són doncs, com molt moderns o molt hipsters, els meus amics bears perquè jo m'hi moc molt amb el món bear, primer perquè m'agrada i amics que no van de cap tendència, que són els típics que bueno, tan heteros com, com gais i això és el que es plasmo jo una mica amb els meus còmics. Després, entre los xulos passen però les germanes queden i aquest darrer de jo lo vi primero, vaig deixar el Salvador i els seus amics descansar un parell d'anyets i vaig fer idees de bombero, que aquest era eminentment eròtic, no? però és que em venia molt de gust, jo, com deia, dibuixar cols i polles i fer una història divertida en guió, però sobretot que hi hagués molt erotisme. I el proper era va ser quedada, que era una cosa que molts amics i lectors m'havien demanat, que ja que cap... El meu, les meves històries passaven com un, amb un trasfons bear, que per què no, no feia alguna que fos marcadament bear? Jo m'havia anat feia poc a la, a la quedada del Guadalquivert, de Sevilla, m'ho havia passat molt bé, havia conegut a gent molt maca, que m'havia explicat moltes històries, i eh, vaig pensar que estaria molt bé fer una, una història que passés directament dins del món Béart i amb un nom tan, tan poc original, perquè és el que són les, les trobades Béart com quedada. De fet, ara estic... Em va agradar tant el personatge de Peluche, que és el protagonista, que ningú sap com es diu, perquè sempre quan algú li va, va presentar-lo diu, bueno, en realitat es diu, tothom el coneix per Peluche, no? Que avui ara el que estic treballant, el guió que estic treballant, és tornar a recuperar a Peluche un, un altre cop com personatge també fixi i, i noves aventures dins del món vea. I com és el procés de crear un guió, de crear un còmic? És a dir, agafes vivències pròpies? O... Sí, com, com pròpies, d'amics, de coses que veig, de coses que, que veig i que no acaben així perquè jo m'imagino com haguessin pogut passar. Ho barrejo tot amb una coctelera i surt algo que mmm, qualsevol semblança en la realitat és mera casualitat o no. No? perquè hi ha moltes coses. Crec que part del meu èxit, d'entre cometes, diguem-ho així, és que la gent s'hi sent molt identificada, el que jo escric i dibuixo, i és perquè el que escric i dibuixo és el que passa al carrer, el que t'ha passat a tu, el que em passa a mi, el que li passa al veí, el que li passa a quasi tots els amics. Són vivències que no tenen a veure amb amb el que possiblement altres autors fan d'allò que obren la porta i apareix un botaner i meravellós i se l'acaben lligant. No, jo, jo poso el que el tio s'imagina que vindrà un botaner meravellós perquè eh, li han tallat el gas ciutat i s'ha de posar botaner i el que surt és un senyor amb panxa vell que es cop i que l'últim ja està a preparar una cervesa i tot i el que té ganes és que deixi la bombona a la porta i marxi. No? perquè la realitat és així la realitat és així. I després en coses divertides que poso dins, sí que em baso moltes vegades en coses reals perquè la realitat al revés supera la ficció molts cops. I l'últim còmic eh, que parles que forma part diguem, de la tetralogia, eh, hi ha alguna evolució també en, en, en els personatges? O en Molt. En eh, si alguna m'agrada de, de la trilogia, de la tetralogia tretal, de Salvador, és que eh, ha evolucionat conforme he evolucionat jo. Va començar a ser un tio doncs, de, de 30 anys, eh, que en duia només una perilla, que es movia molt per l'ambient, que sortia, va acabar sent un tio que els seus amics havien començat a tenir parella, encara ell va tenir una parella en, eh, a i en ello, eh, després la va perdre, i ara, que han passat dos anys des de que el vaig deixar amb, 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 el, amb el darrer, on vaig acabar la, la trilogia i fet que realment, encara que han passat dos anys, passessin en amb el temps de còmic, passessin sis. D'aquesta manera ha pogut canviar ell i el seu entorn. De fet, eh, Salvador ha passat de ser un tio que anava buscant nòvio i que eh, sortia bastant dins de tot amb els amics, a ser un tio que ha deixat de sortir, els seus amics també s'han fet grans, el que munten és sopars, dos dels, dels seus amics, un s'han casat, una parella, han adoptat un, una nena, una altra, la seva millor amiga, soltera, però ha tingut un fill, ell és padrí dels nos nanos, eh, ja és el que diu, encara no té parella, bé, tots els lectors em diuen que per què no li dono una parella al pobre Salvador, que ja està bé de patir, però el que passa és que quan ens fem grans, madurem, però també carreguem un gran equipatge a sobre, i ens costa molt fer espai a una altra persona. Igual com de joves estem disposats a a transigir més en les coses. De grans sí que volem algú que estigui al nostre costat, però tampoc estem per punyetes, no aguantem res i tenim la vida molt quadriculada i ens costa fer espai per algú i això li ha passat a Salvador d'alguna forma. I, sí, ha, ha evolucionat moltíssim de llegir històries de Sitges, que és on apareix per primer cop. A, a Jo l'Ovi Primero reconeixes el personatge, perquè ell el que té són unes, uns valors generals que, que fan que sigui Salvador. No és que Salvador no és el mateix, és el mateix, però el seu tarannà de vida és totalment diferent. Han passat, realment, jo he fet que passessin com uns 15 anys entre un i, i un altre. I sí, i evolucionarà amb el proper que torni a sortir, que possiblement serà d'aquí a dos anys. Eh, sí, sí bé. ja tinc una altra història per ell, haurà evolucionat, perquè tots ens fem grans. No, no vull fer un personatge com el, com els típics del còmic, el Lucky Luke, el Capitán Amèrica o, o el Capitán Trueno, que 30 anys després eren exactament iguals. No, el meu personatge s'ha quedat calb, s'ha deixat més barba, ara té la barba cana, també, perquè té ja 40 i pico d'anys, té panxa, no? ha deixat d'anar al gimnàs, el qual cosa ja ha perdut la poca musculatura que podia tenir, es cansa, a les 3 del matí, si un dia surt, al matí següent no hi ha Déu que l'aixequi, demà truca a la feina amb una mentida, no? és, és un personatge de veritat, no és un superhome, no, és un, no ha estat mai un superxulo, eh, té una cultura mitjana, tampoc és el rei del mambo, bueno, com qualsevol persona del carrer o, o possiblement del meu entorn. Abans has parlat que una mica l'èxit que poden tenir els teus còmics es basen en sentir-se identificat, en poder sentir-se identificat amb les històries eh, tornant al tema LGTB, creus que falten, tant en el món del còmic com en el món de, de, la cultura en general, el cinema, el teatre, referents que estiguen vinculats a, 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 personatges o a vivències que pot tindre gent del, del col·lectiu LGTB? Quan parlem del col·lectiu LGTB en ficció, per sort, ara, ara estan començant a fer algunes coses que tenen més que veure amb la realitat. Però abans, eh, fa res, eh, 10 anys, tot el que podia tenir a veure amb la realitat era emplorar i mirar-se el malic de, "o". Oh, que malament que ens va, d'acord, que hi ha molta feina a fer i que no estem, això no és, no, no és tot un camabonat i que només cal veure aquesta onada de, de conservadurisme que s'està venint de tota Europa, que ens ha de mantenir contínuament en, en guàrdia, no? Però eh, fins ara ho es feien coses molt tòpiques, entrar dins dels tòpics gais, de el gai meravellós o la boixa o el que surt ser gai era sortir cada dia, Eh, ser meravellós, tenir un pis i tenir oficis d'aquests professions liberals meravelloses. No? Per primer cop estem començant a veure en teatre o en cinema aquells que són teleoperadors, jo què sé, o, o, o empleats d'una bencinera o coses més normal i que tenen una vida també normal, pateixen com qualsevol fill de veí, però no són, tenen una càrrega de culpabilitat terrible perquè són gais, que és el que fins als anys, eh, a mi, passats, el, fins passats als anys 90, en tota, tota la literatura gay estava carregada de patiment i culpabilitat. Ara, obres de teatre com Smile, eh, a mi el que ens semblen és que narren una realitat on no hi ha ni guanyadors ni perdedors ni la vida és trista. És un tio que té una manera de viure i un altre que té una manera totalment diferent, que a un moment donat de la seva vida es junten. Molts amics, quan veien el smile, deien, sembla que els personatges o l'autor s'ha basat en un còmic teu, perquè és l'estil que són els meus personatges de còmic. Però sí, ens queda encara. I ens queda encara des del moment que quan tu fas eh, una història gay, te'l posen gay com gènere, quan simplement tu pots fer un gènere que sigui comèdia, pot ser drama, pot ser terror, pot ser mm, eh, denúncia social, aquest és el gènere. Però el que sigui gay simplement és que els teus personatges se'n van al llit o s'enamoren d'altres personatges del seu mateix sexe. Però a part d'això no tenen cap altra mena de, de cosa especial. Sí, té, té, molt a veure. Té molt a veure això o, o, o altres personatges que han sortit. Això de posar en moltes sèries per un personatge gay, sobretot que, que tingui una vida bastant normal, que sigui un personatge que pot, pot ser divertit però no és caricaturesc, amb una sèrie com la... Eh, com era la que sé avecina, no, no, aquí no, aquí en viva, els personatges gais, eren caricaturescos, però en un context on la resta eren més caricaturescos encara. O sigui, que ells encara es salvaven. Eh, uh, això dona una certa normalitat. És una parella que viu en una escala i que el problema que tenen és, és que els veïns no hi ha qui els aguanti, no que siguin gais. No? Crec que són petits, petits, eh, uh, petits uh, esquitxos de normalitat que van a poc a poc arribant. I és veritat que Smiley és una obra que ha vist moltíssima gent, de qualsevol tipus i tothom ha sortit dient que era divertida, eh, que s'ho ha passat molt bé eh, i no parla d'una obra de... No la vaig a veure perquè és de No Així de clar.